Què esteu fent ara, Òscar? Bé, ara estem desmuntant, això és lo, com si diguéssim, el que protegeix l'ascensor de la radiació, i ara el que farem és descarregar les dades de tot un any, no? Les dades d'un any amb un software al portàtil, i canviarem la bateria, ho tornem a instal·lar, i així tornarà a gravar durant un any més dades de temperatura i d'humitat, doncs, i d'aquí un any se tornarà per tal de tornar a descarregar les dades. És un projecte que ja fa 5 anys crec que funciona, i els sensors estan col·locats en aquells llocs on l'estació manual de Tivissa va estar al llarg dels darrers 100 anys. I aquí va estar des de l'any 38 fins a l'any 72. També n'hi ha una aquí al terrat de dalt de tot de l'edifici de l'Ajuntament, perquè aquí també va estar uns quants anys. També tenim un parell de sensors a la fàbrica, una dintre de l'abric meteorològic, on hi ha també els sensors, i així es poden comparar els sensors, i un altre a la banda que toca les oliveres de per el cantó, perquè allí també hi va estar uns anys l'estació meteorològica. I després també hi ha sensors similars amb aquests a una farola que està a la plaça del Pla, simplement no perquè hi hagués allí cap estació, sinó pel fet que està al centre del poble, no? I també n'hi ha una altra amb una farola que està situada al carrer de la Societat Obrera. I aquí és perquè està al perímetre exterior del poble. Així també es pot comparar centre del poble, envoltat de cases, de calefaccions, etc., i perímetre del poble. Això dius que fa 5 anys que ho feu. Fa 5 anys. Aquest projecte per què es fa? Sí, l'Oliver és un investigador de la Universitat Johannes Gutenberg de Mainz, a Alemanya. I el que estan fent és el mateix que fan aquí a Tivissa, ho estan fent a Alemanya, ho estan fent en Suècia, per veure, en el cas aquest dels sensors que t'he explicat, si hi ha diferències entre interior de la ciutat o del poble en aquest cas i l'exterior. És el que es coneix com illa de calor urbana, que en el cas de ciutats mitjanes i grans està molt clar aquesta influència del fet d'haver cases, construccions, calefaccions, indústries en alguns casos, però en pobles petits com Tivissa no s'havia analitzat o s'està començant a analitzar, i per això que van decidir que o sigui, a l'hora de triar els llocs no van dir poble de menys de 10.000 habitants, que tingui una estació que ja tingui més de 100 anys i que a més hi ha hagut canvis d'emplaçament, perquè clar, si és l'Observatori de l'Ebre que sempre està al mateix lloc, no ha servit, i en canvi aquí ha anat movent-se per diferents llocs del poble. I això fa 5 anys, però l'any passat quan van vindre, a més de ficar tots els sensors que t'he explicat, també se'n van col·locar a la zona rural, agrícola i forestal d'aquesta banda, amb la qual cosa també en propers anys se podrà fer anàlisis de diferències tenint en compte no únicament si està al centre de la ciutat o a les afores, sinó també els usos del sol, urbà, encara que sigui petit, és urbà, i també agrícola, camps de cirers, no me'n recordo, sí. Camp d'olivers, o també al mig de boscos de pi blanc. I quina perspectiva d'anys té aquest projecte? Mentre ells vulguin, i mentre la Joana vulgui, el Lluís vulgui, l'Ajuntament vulgui, i no mos facin el vandalisme d'arrencar-ho de les faroles, perquè ja mos va passar. El primer any se va instal·lar no a la farola on està ara del carrer de la Societat, sinó que es va ficar amb una farola davant del bar de la Societat. Jo els hi vaig dir, aquí jo crec que no és un bon lloc per ficar, no? I em van dir, sí, bueno, van argumentar les raons meteorològiques, etc. Bueno, va estar un any, però el segon any me'n recordo que estàvem a punt de vindre i truco a ma mare i dic, escolta, mare, que la setmana que el divendres venim. No me'n refereixo a divendres, eh? Em diu, com que veniu divendres? Que no heu vingut ja? Dic, no. Diu, és que el sensor de la farola de davant del bar de la Societat ha desaparegut. Dic, joder, pues bueno, és vandalisme, perquè no és pel valor econòmic d'això, sinó perquè vam perdre un any de dades. I clar, el projecte, això és una... És molt important. És important, anava a dir una altra paraula, però... Una putada. Però que és important. Molt bé. Si vols gravar les... Sí. A veure si es veu, això. El blau són la humitat i el negre és la temperatura. I fes veure, amb això que parlem del canvi climàtic, veus, això és el zero. Sol ha gelat, ha baixat de zero un parell o tres de dies d'inicis de gener. Clar, era normal que gelés molts més dies. Clar. El que estem veient és que cada vegada hi ha menys dies de gelada. I el que veiem és que, fixa't, que aquest any passat, això és del 2019, les temperatures màximes no van ser el mitjan juliol, mitjan agost, sinó que van ser finals de juny, començaments de juliol, l'incendi de la Torre Espanyol. Sí. Va ser quan va fer temperatures una mica per sobre de 40 graus. Ja. Però quan el que volem és recopilar
molts anys de dades, perquè com més anys de dades recopiles, més robust és l'anàlisi. Nosaltres mateix feu en un any, clar, i feu en 30. Doncs clar, per això que mentre ells tinguin ganes de vindre i mentre la gent del poble que està col·laborant doncs amb aquest projecte doncs vulguin, doncs continuareu. Que duri. Molt bé. Ell, quin càrrec té a la universitat? Can you introduce yourself? Yes, your name, your position at the university. I say the name of the university, but you can introduce yourself saying your whole background or what you decide to explain. In English. In English, yes. In English. Ah, tu traduixes, eh? No, després traduixo. Okay. My name is Oliver Konta. I am a postdoc at the University of Mainz, Johannes Gutenberg. And I'm working in the climatology sector of our geography institute. Well, sí, és l'Oliver Kanz, és postdoctoral investigador, o sigui, és doctor. Sí. I està, com diu, a la Universitat de Johannes Gutenberg, o sigui, l'inventor de la impremta, no? I a la ciutat de Mainz, que és a Alemanya, i està a l'Institut de Geografia. És com jo, som geògraf, i dintre la geografia hi ha diferents branques, i una de les branques de la geografia és la climatologia. Molt bé. I Òscar, i tu? Pues jo també sóc investigador, professor al Departament de Geografia de la Universitat Rovira, de la Universitat Rovira Virgili, i col·laboro pel fet que també el tema aquest m'interessa, però bàsicament també col·laboro perquè a mi em va trucar un contacte que havien fet ells, diguem-me, era de Saragossa, digo, oye, que estamos buscando lo que lleva en una ciudad de menos 10.000 habitantes con estación de más de 100 años y que ha habido relocalizaciones, y he llamado al Meteocat y me han dicho que Tivisa es el lugar indicado y que hable con tal persona, o sea, que me van contactar, y bé, des de fa aquests 5 anys que ho ven una vegada a l'any i passen un parell de dies per Tivisa. Molt bé, doncs moltes gràcies. Thank you. Gràcies a tu. Això és més d'un minut, però, no cau de gaire amunt als altres llocs. No, però aquí sí cau. Tampoc volen que li caigui ningú cap. A la Setmana del Medi Ambient, que es va fer l'any passat, el que passa que ho vam fer a la piscina. Jo crec que... Jo no hi era. No, jo no hi era. Jo crec que si s'hagués fet a un lloc més proper potser hagués anat més gent. La piscina està bé al lloc, però clar, és lluny. Ah. Va vindre poca gent, però sí, vam fer la presentació... De l'article aquest? De l'article amb els primers resultats, per veure les diferències. A veure, són diferències que no cal fer gaires anàlisis per dir, pues, bueno, òbviament, a l'hivern, a la zona de fàbrica està més enclotada, farà més fred que no pas aquí dalt de l'Ajuntament o aquí. Però bueno, se demostra amb números i a més se quantifica aquesta diferència. La nova bateria, i també es fica un saqueig de silici per tal de retindre la humitat, perquè si no seria un desastre. I bé, aquí s'enxufa i posa un any més de dades. And this is the actual sensor. Mm-hmm. Yes, well. And now we have to start the measurement with the computer again. Sí, ara s'ha de comprovar que funciona, perquè si ho fotem directament i després resulta que hi ha algun problema, dius, vaig a perdre d'un any, no? Doncs ara s'ha de comprovar que funcioni abans de la instal·lació definitiva.